Em presento com a independent, encapçalant la llista de Convergència al Senat, precisament perquè em sembla que ara no és que em sembli, és que ara és un moment complicat, no és un moment fàcil, i tots aquells que hem volgut durant tota la vida veure aquest país lliure, o independent en aquest cas, em sembla que hi hem de posar una mica més d'esforç i de perseverança, per això em presento. És molt important que hi hagi, no només jo en tot cas, però sinó altres senadors independentistes a Madrid, que de fet hi són, és a dir, com més força independentista hi hagi al Senat espanyol, però també al Congrés dels Diputats, doncs en aquest mentrestant, en el qual encara no hem accedit allà on volem arribar, tant al Congrés com al Senat hi continuen passant tot un seguit de lleis, de normes que d'alguna manera ens retallen, ens laminen el nostre autogovern. Per defensar tot això és el motiu pel qual em presento.